Avui les accions començaven de matinada, depenent del lloc del país eren més d'hora o més tard, però aquí a Barcelona la convocatòria era al voltant de les 7 del matí per començar a fer talls a les entrades i principals vies de circulació de la ciutat i intentar així tenir més repercussió pel que fa a l'aturada. I després, un cop fets els talls i un cop la majoria desocupats pels Mossos, doncs ens hem tornat a juntar cadascú en hores diferents per arribar fins a la convocatòria d'avui a les 12, tots plegats des dels diferents barris, en columnes per barris. Per fer justícia és que ens hauríem d'aturar i no moure'ns tots del mig del carrer en 3 mesos fins que no ens els deixin anar. Tothom tenim tantes ganes de fer coses que una vaga d'un dia és el mínim que es pot fer. Jo crec que mantenir les accions com fins ara han sigut pacífiques ens dona un plus de credibilitat i això és molt important, però han de ser tossudes i alçades i han de ser permanents perquè no pot ser que siguin només puntuals. Personalment, jo aquesta vaga general l'allargaria. No tothom de la gent que està aquí té la mateixa ideologia. Tots estem defensant una sèrie de llibertats que sentim que ens estan prenent a poc, és a dir, estem tenint una regressió de llibertats espectacular i que suposo que una miqueta s'està manifestant perquè troben que a part que el judici és una injustícia que ja fa molt de temps que estem intentant lluitar per la nostra llibertat i no ho aconseguim, és a dir, ens trobem amb l'opacitat d'un estat que ni vol dialogar ni té ganes de dialogar. Com a ciutadà tenim dret a fer vaga, tenim dret a manifestar-nos, a reunir-nos i defensar-la que nosaltres pensam. I no he anat a classe simplement per això, perquè volia passar el dia sortint al carrer, defensar la meva opinió i estar junt amb un poble que defensa el que pensa. Un judici polític contra el dret a l'autodeterminació del poble català, que persegueix l'objectiu de castigar de forma exemplar els